El científic italià Adriano Trimboli ha visitat esta setmana la Pobla. Participarà en la construcció de l'edifici sostenible que forma part del projecte europeu Enermet, en el qual treballa el nostre municipi. Divendres passat acudia acompanyat d'un arquitecte i un enginyer que formen part del seu equip de treball. Adriano Trimboli estudia la millor ubicació per al projecte d'edificis 100% sostenible i que en un principi s'anava a ubicar junt al Col·legi Mas de Tous. Ara s'està valorant fer-lo a una part de les instal·lacions esportives. Els objectius d'Enermet és que no sols estar 3 anys que dura el projecte parlant i fent estudis i fent investigacions, sinó que després que se represente i que se materialitzi en algo. Entonces, en concret, seria un edifici que seria de dotació municipal, que podríem utilitzar bé de tipus centre social, per a conferències, per a xarles, i el tema central és que l'edifici és 100% sostenible i l'energia l'obté de plaques fotovoltaiques i de la geotèrmia, de l'energia que produeix la terra. Entonces l'edifici no necessita ningú tipus d'instal·lació perquè és 100% sostenible. La nova zona junt a la pista ciclista es valora com a més favorable i podria acollir nous projectes relacionats amb el medi ambient.